De la mateixa manera que el 4 de març va ser el Partit Popular que va presentar una proposta que també ho van donar suport. En ambdós casos presenta dos àmbits de preocupació que tenim sobre el trueta. Avui especialment el que és el dia a dia, l'atenció sanitària que s'està donant i que ha de continuar amb la mateixa qualitat. Per tant, totalment d'acord. El 4 de març una preocupació que encara avui existeix, el nou trueta, la realització de les obres pertinents que permeti, a un pla el més breu possible, gaudir d'una estructura, avui parlem de contingut, d'una estructura adequada. No fa pas massa, parlàvem amb vostè, senyor alcalde, de la necessitat de passar de l'emoció a l'acció, de l'emoció a l'acció. I en aquest cas, a vegades, l'emoció ens porta a fer una bona acció, com abans, unes bones idees es pot portar a una mala acció. En aquest cas, el que hem de fer, vostè ho deia, ho comentava, seria probablement una comissió. És a dir, reunir els grups municipals, reunir la Generalitat. Jo penso que el comitè d'empresa també hauria d'estar present, presenta els tallers del Trueta, estudiar els projectes, estudiar la realitat, estudiar el futur, i per tant que aquest Ajuntament pogués fer un pas endavant per al futur del Trueta. Ara bé, no hi haurà futur si no hi ha present. I això és el que avui la CUP ens fa arribar a sobre. No hi haurà futur, no hi haurà nou Trueta, si avui es desmantella el que són uns recursos sanitaris imprescindibles. Per això, i ho vull reiterar-me més, donarem suport a la moció presentada avui per la CUP. Gràcies, senyor Moritz, senyor Gray.